Benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. Qüestions aparentment tan distants com puguen ser la justícia i l'economia tenen una relació més estreta que la que aparentment eh, pugui aparèixer. Eh, però un país, una justícia àgil, eficient, resolutiva, és un important dinamitzador econòmic i un element capdalt de desenvolupament empresarial i eh, professional. I des de l'altre punt de vista també les qüestions econòmiques poden tindre una influència molt decisiva en la, la justícia. I per a parlar d'això avui, aprofitant que este ja un espai d'economia, si hagan dia, hem eh, convidat els dos ponents que han vingut eh, a Voremos i a, a parlar-nos del tema. Són dos ponents importants, són dos ponents que un per la... Cada un al seu àmbit té l, eh, una, una significació molt determinada i passe a, en estos moments, a eh, presentar-los. Pedro Viguer, molt bona esplada. Hola, bones tardes. Bueno, Pedro Viguer és jutge eh, de Gà de, de València i bueno, una, una persona molt compromesa i molt, eh, molt implicada en les qüestions de la justícia i l'impacte que pot tindre en l'economia. I ara després ens explicarà per què. I per l'altra banda tenim a José Esteve. José Lies, molt bona esprada. Molt bona esprada. És de Cosentaina i, bueno, un dels eh, iniciadors, el que li ha botat eh, un poc foc a la metja de la, del terratrèmol este de la reforma de la justícia universal i ens parlarà també de la influència que pot tindre l'economia en la justícia. Bé, benvinguts i anem a començar allà eh, en, la, en la primera pregunta. Pedro, eh, la importància de la justícia en l'economia, eh, tu vas escriure un article que es dia Justícia i crisi econòmica, parla'm-nos un poc d'això. Bueno, frecuentemente cuando digamos, relacionamos los conceptos de crisis y de justicia lo hacemos para, Para, para hacer referencia a todo lo que ha supuesto el incremento de asuntos en los juzgados uh -huh. y, y esa especie de tsunami que ha supuesto pues, eh, pues que hayan desembarcado miles y miles y miles eh, de demandas en fundamentalmente los juzgados de lo social y también los juzgados de primera instancia y en los mercantiles. Pero este asunto es bidireccional, es decir, yo creo que no solamente se trata de, de ver en qué medida la, el funcionamiento de la justicia... Eh, puede haberse visto afectado por la crisis económica, sino también en qué medida es fundamental en un país un buen funcionamiento de la justicia eh, para que los, eh, eh, digamos los intercambios eh, económicos, las transacciones económicas, eh, no queden congeladas o paralizadas en, en el flujo, el flujo no quede paralizado en la, en la tubería de la justicia durante años por, por, por el hecho de que la Administración de Justicia pues, ha estado digamos, abandonada. Eh, durante decenios, y no se han efectuado las, las necesarias inversiones. Y esto era un poco lo que quería destacar con este... Sí, tu destaques en aquest article que és un garant dels drets ciutadans, com a particulars, empreses nacionals i estrangers, i proporciona una valiosa seguretat jurídica com a agent capacitat, extraordinàriament, per a donar eixida a procediments que estrangulen a milers de mercantils que mantenen immobilitzats milers de milions d'euros. I així és. A veure, sent gràfic, Eh, pensemos que una empresa a la que se le da una determinada cantidad de dinero, que formula una demanda en un juzgado de primera instancia, una reclamación de un crédito, si no obtiene una respuesta en un tiempo razonable, se puede ver abocada a, a una situación de insolvencia. Puede pasar de ser demandante en un proceso civil a, en corto tiempo, pasar a ser demandada por los trabajadores en caso de que haya eh, pues extensiones de contratos de trabajo, o, o, bueno, o en el peor de los casos, pues que acabe en un, en un procedimiento concursal. Eh, hay un dato para mí eh, muy relevante. De hecho, cuando me lo proporcionaron eh, la entidad Banesto, concretamente, que es la que gestiona las cuentas de consignaciones judiciales, eh, que es eh, estremecedor. Es decir, para darnos, hacernos una idea de, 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 del potencial para la reactivación económica que puede tener la Administración de Justicia. Y es que los movimientos en las cuentas de consignaciones judiciales, en las cuentas bancarias de los juzgados, para entendernos, durante el año 2013 eh, los ingresos ascendieron a aproximadamente a unos 7.000 millones de euros, 6.900, y, y, y las salidas, los mandamientos de devolución, eh, pues ascendieron aproximadamente a 6.500 millones, eh, millones de euros, es decir, unos movimientos de, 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 de 14.000 millones. Esto es una barbaridad, y Máxima teniendo en cuenta... Eso es, eso, eso es un 1,4% del PIB. Pues eso en un año, y teniendo en cuenta además... Que la inmensa mayoría de los procedimientos judiciales no generan ingresos en las cuentas de consignaciones. Es decir, una acción reivindicatoria puede tener un elevadísimo interés económico, pero no genera ningún tipo de ingreso. Eh, una resolución de un contrato de compraventa eh, relativo a un inmueble que pueda tener un elevadísimo valor no genera ningún tipo de ingreso. Generan ingresos de determinados procedimientos, como pueden ser los relativos a seguros, los relativos a arrendamientos, los relativos a accidentes de tráfico. Una mínima parte. Y aún así, esos, movi esos movimientos han supuesto 14.000 millones de euros. Hay un, unos cálculos aproximados de lo que podría ser eh, digamos el interés económico que está en juego en la Administración de Justicia y que podría rondar a, aproximadamente los 40.000 millones de euros actualmente. Es una barbaridad de ¿Y tú crees que esa sensibilidad que tú estás expresando así es general en, en todo el sistema judicial? Creo que no. No. Es más, eh, estoy convencido de que no. Pero sí que tengo que decir que sí que, que se ha abierto un debate acerca de la, de, de, de la relevancia que podría tener en el mundo económico el, en un adecuado funcionamiento de la administración de justicia. El problema es que no se invierte en justicia. La justicia ha sido siempre el hermano pobre de las administraciones. Se dedica un, a justicia aproximadamente un 1,15% de, de los presupuestos generales del, del Estado. No es una situación de ahora, es decir, esto ha sido así siempre. ¿no? Y no se acaba de, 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 de visualizar el potencial que tiene la Administración de Justicia, y no solamente en, en, digamos, para reactivar el flujo económico, sino también y sobre todo para, para dar una adecuada respuesta a, y tutela a los derechos de ciudadanos. Pensemos, por ejemplo, en el papel decisivo que ha tenido el Poder Judicial, sobre todo la justicia de base, me refiero a la, a, a, a la infantería de la justicia por ser gráfico, ¿no? con el tema de, de las ejecuciones hipotecarias, de los desahucios. ¿no? Sí, ara ens, ara ens parlaràs també d'això perquè bueno, pues doncs un grup de, no sé si van ser 50, 60, no sé si això va ser la, la xifra aproximada, us vau reunir en Barcelona per a, eh, d'alguna manera, dins de l'imperi de la llei, que vosaltres més que ningú esteu obligats a... Tots estem obligats, però des de luego, el, els jutges encara més, eh, vau tratar de dins d'aquest marc legal, Tratar de hacer el impacto lo menor posible, pero temas de desnormalmente, de por ejemplo. Sí, y de hecho, mmm, con un grupo de, de siete jueces hicimos un trabajo en el Senado del Consejo General del Poder Judicial, un trabajo que estaba orientado, en, no a este tema en concreto, pero sí en general, a buscar fórmulas para agilizar los procesos civiles, pero entendimos que también se tenía que hacer referencia a este tema e introdujimos un. un, un Anexo relativo a la necesidad de revisar un, el procedimiento de ejecución hipotecaria que actúa como un auténtico un procedimiento muy duro en el que el deudor prácticamente no tiene posibilidades de alegación que le pasa por encima. E hicimos una serie de críticas y de propuestas concretas eh, para, digamos, flexibilizar, suavizar el, el procedimiento. Y luego, curiosamente, pues dos, tres meses después eh, llegó la sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea de 14 de marzo de 2013 y después vino la ley después de varias normas, el código de buenas prácticas, etcétera, y pues llegó la ley 1/2013 que, que bueno, pues, modificó sensiblemente el procedimiento de ejecución hipotecaria introduciendo incluso un, la posibilidad una comparecencia en la que cabe la posibilidad de, de analizar en el seno de ese mismo procedimiento la existencia de cláusulas abusivas. ¿Y todo ese trabajo que va a ser iniciativa vuestra va a tener algún reflejo en esa modificación legal? Sí. Sí. Sí, sí, sí. Almenys podeu sentir-se satisfets de que, de que s'hagin arreplegat eixa, eixa, feina que vau fer. Sí, en part, en part sí. En part sí. Bueno, eh, José Lías, eh, influència de la justícia sobre l'economia i també influència de l'economia sobre la justícia. Mm, en aquests moments s'ha ha hagut una modificació important sobre la llei de justícia universal i un poc el desencadenant tot això ha sigut la, la denúncia que crec que va ser tu, eh, va fer sobre mandataris xinesos i que, bueno, que va tindre el seu impacte a nivell, eh, a nivell legal precisament perquè n'hi havia un trasfond econòmic darrere, alguna cosa així tan senzill com a que els xinos van dir bueno, si igual deixen de comprar deute públic i a veure qui mos financia. Sí, efectivament en aquest cas i sobretot quan estem a nivell internacional parlant de greus violacions de drets humans, de crims internacionals, pues, normalment el mòbil econòmic sempre el trobem darrere, no? en, un sentit o en un altre. I precisament no únicament en la reforma que, que s'acaba de publicar per part del govern no? d'un del 2014, sinó en la reforma del 2009 okay. que ja van fer conjuntament el Partit Popular i el Partit Socialista, allí també poden trobar aquest mòbil econòmic. Perquè efectivament el que més va transcendir, sobretot gràcies a tots aquests cables de Wikileaks, és perquè es volia detindre sobretot els casos de Guantànamo i Couso no? per part de l'ambaixada nord-americana en Madrid, i també van haver protestes oficials de, de la ministra d'Assumptes Exteriors d'aquell entonces, eh, israelí, sobre un cas d'ús bombardejos en la Franja de Gaza per part de l'exèrcit d'Israel. Però el cert és que el que va motivar definitivament també la reforma del 2009 van ser les protestes diplomàtiques de Xina quan van arribar en maig d'eixe any 2009 a l'Audiència Nacional, però també al mateix temps al Ministeri de, de Justícia i d'Interior perquè dos jutges de l'Audiència Nacional que estaven instruint dos casos distints eh, dirigits contra la cúpula del Partit Comunista Xinès s'havien remès una sèrie de comissions rogatòries allí a, a Pequín demanant per una banda el, que contestaren a una sèrie de, de preguntes no, que es havia enviat al jutge però un d'ells també, el jutge Santiago Pedrada, havia demanat inclús desplaçar-se allí per investigar els crims. No? I això va provocar una protesta diplomàtica no sols pública a nivell de la premsa internacional, sinó també a través d'eixes eh, cartes que van arribar des de l'Ambaixada de Madrid. I això és el que va provocar que únicament tres dies després es reuniren en el Congrés el Partit Popular i el Partit Socialista per a fer la primera tentativa de reforma que en certa mesura sí que va funcionar, perquè un dels casos que es més preocupava que estava inculpant el ministre de Defensa de, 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 de Xina i el ministre de l'Interior per haver comès supostament crims contra la humanitat, contra la població tibetana, en, en la primavera del 2008. Recordem que estem abans de la celebració dels Jocs Olímpics, que Xina vol llevar la seva imatge internacional i a pressió perquè estaven a punt d'arribar-se a unes ordres d'arrest internacionals contra ells dos. I es produeix aquesta reforma, es busca i s'exigeix per aquesta nova llei que n'hi hagi una connexió nacional, no es troba i per tant s'arxiva. No? Però n'hi havia un altre cas obert on sí que es va trobar aquesta connexió nacional perquè n'hi havia víctimes que havien nascut en Tíbet però tenien ja la nacionalitat espanyola. I un d'aquests casos va continuar en l'Audiència Nacional. Va continuar fins al punt que en octubre de l'any passat, el 2013, per part de, de la secció quarta de la sala de l'Open Penal de l'Audiència Nacional, s'arriba després d'haver-ho sol·licitat tres vegades eh, i sempre encontrant-se en l'oposició radical del fiscal, s'arriba un auto a través del qual s'ordena el jutge Ismael Moreno que decrete òrdenes d'arrest internacional contra l'anterior president de Xina i el primer ministre, entre altres. Això sí que és el que, és, el que provoca l'actual la, reforma, si és que es pot dir de forma, perquè crec que és una absoluta derogació de facto de la llei de justícia universal i les reaccions diplomàtiques arriben, com és de costum, a través de la premsa internacional, però no sols això, sinó que una delegació de l'Assemblea Parlamentària de Xina el 12 de desembre del 2013 es desplaça a Madrid al Congrés dels Diputats, fa reunir a tota la Comissió d'Exteriors en el Congrés, a tots els portaveus de tots els partits polítics, i es diu obertament que o fan el que siga possible per a detindre aquest cas, o aquestes relacions amistoses sobretot de caràcter econòmic i comercial entre Espanya i Xina, acabaran de forma irreversible. I en aquest sentit, únicament tres setmanes després, el portaveu del grup parlamentari popular en el Congrés presentava el que és l'actual reforma, la llei orgànica 1 2014 de reforma de la justícia universal. Obertament, per exemple, anant a aquest mòbil econòmic, recentment en la televisió, així espanyola, el, el ministre d'Assumptes de Exteriors d'Espanyol, García Margallo, a la pregunta de què és el que ha motivat aquesta reforma de la jurisdicció universal, obertament i sense paliatius, va dir que va ser el 20% del deute públic que té Xina, eh, el deute espanyol que té eh, el règim de Beijing. Obertament, és que no són suposicions... Que no és, no que, que no és ninguna legenda, no, no és ninguna legenda urbana. Ell mateix ho va reconèixer. I quan es llixt, també es va el text de la llei orgànica, eh, dona la sensació, bueno, dona la sensació no, a, de forma claríssima, pues pareix ser que eixa reforma legal no ha estat pensada en el Ministeri de Justícia. Aquesta reforma legal s'ha pensat més bé en el Ministeri d'Assumptes Exteriors, que han posat damunt la taula tots els casos que hi havia de l'Audiència Nacional, sobretot el cas contra Xina, i han vist quins crims internacionals estaven perseguint-se, què és el que s'havia imputat a tots aquests líders de Xina, crims de tortura, genocidi, etc etc. i a partir d'ahir han fet tots els retocs legals per a que precisament el primer cas que sigui arxivat sigui el cas contra Xina. I així n'ha sigut, així ha sigut el resultat. Tu vas estar la setmana passada en, en la Fundació Baltasar Garzón, que se va parlar molt d'aquest tema, i el que més bonic que li van dir a la reforma és es que era una autèntica xapussa. Sí, això va ser un, en paraules del jutge Fernando Andreu, que, vamos, es va que alguns van anar un poc més enllà, no? i sí. jutges també de l'Audiència Nacional. Es va desahogar. Sí, es va desahogar perquè ell ha sigut també el que directament ha posat en, en llibertat a una sèrie de narcotraficants en aplicació estricta del que diu aquesta llei orgànica nova. No? i la veritat és que ell estava, pues, la veritat, un poc desconsolat de la reforma legal, no sols perquè ha estat posant aquests narcotraficants en el carrer, sinó perquè ell mateix ho reconeixia també que el mòbil ha sigut econòmic, no n'hi havia ninguna fonamentació jurídica legal ni ningú caràcter per part del Ministeri de Justícia per a procedir a aquesta reforma legal, i no sols això, sinó que reconeixia que la forma, no sols el contingut, sinó que la forma de fer-ho, sense ningú debat parlamentari, sense els preceptius eh, informes dels distints consells pues, doncs, ha provocat que tinga una sèrie de deficiències jurídiques que estigui aportant pues, doncs, tota aquesta de sèrie de, de conseqüències. Entre altres, que moltíssims, la gran majoria de jutges de l'Audiència Nacional s'hagin negat radicalment a tancar els casos en aplicació del dret internacional per damunt de la llei interna. Eh, no sé si és una llegenda urbana, tornant a les llegendes urbanes que t'estava comentant abans, que va haver un dels que estaven implicats en les, les ordres estes de... Eh, les, les orde, les, no sé com diu... Eh, les ordres internacionals. I va, vindre, va arribar a Espanya i no va poder baixar de l'avió. I va, sí. va tindre, crec que va pujar Mariano Rajoy a l'avió pot ser? O va ser algun altre representant? Vosaltres, de les notícies que ens han arribat i de rumors estos de, per part del Ministeri de Exteriors, pues sí que s'ha sentit la llegenda urbana de que ja fa anys, era quan estava en el govern eh, el Partit Socialista, que un dels inculpats també en un altre cas que n'hi ha en l'Audiència Nacional, que és el cas Falun Gong, un dels màxims represors d'aquest govern era l'entonces ministre de, de Comerç. No? que va vindre a Espanya en una visita oficial, sabia que n'hi havia una querella en l'Audiència Nacional i va tindre por de baixar de, de l'avió. I aixa reunió que es tenia que fer entre la vicepresidenta, en aquell entonces del govern, Maria Teresa Fernández de la Vega, i el ministre de Comerç de Xina, es va celebrar, però es va celebrar en l'aeroport del Prat, en Barcelona, dins de l'avió de l'aeronauta. De, de Xina. O sigui, va ser en la legislatura anterior, on encara estava Maria Teresa Fernández de la Vega com a vicepresidenta, i va ser la que va pujar a l'avió per... A... Es diuen aquests rumors. Jo no tinc no, documentació no, no constància, ni, ni constància, no però constància. això és el que pareix. El que, que, que resulta també curiós, i tornant al mòbil econòmic, no, és que es faci una reforma de la justícia universal en els termes que s'ha fet, però sobretot per protegir a una sèrie de persones que recentment també han sigut sabem, per aquests cables que sobretot va desvelar el país i una sèrie de periòdics a nivell internacional a través dels cables d'estos de China Leaks que precisament tenen tots membres del Partit Comunista de Xina, tenen tots contes milionaris, ells i molt gran part de les seues famílies en paraïsos fiscals o sigui, està fent una reforma legal per amparar no sols a genocides, sinó a gent corrupta que en nom d'una ideologia supostament comunista, doncs estan la veritat és que fent sí. Bueno, Pedro, tu antes, eh, abans has dit, has dit que efectivament si n'hi hagueren més recursos per part de la justícia, les coses, tot eixe, tot eixe flux monetari que està apalancat en algun puesto i, i empreses que estan en una situació que poden passar de ser, de ser demandants a ser inclús demandades per altres motius, eh, podria evitar-se. I si és això tan, tan evident i tan obvi, per què no se fa? Quina, quin problema, o sigui, anem a veure ara, encara pots dir que és un problema de crisi i de dotació pressupostària, però en els moments que sí que n'hi havia, eh, diguem, alegria pressupostària, com eh, des de l'any 2001 fins al 2008, que va vindre la crisi, per què no se potència la justícia i, sobretot, eh, i tens l'exemple de l'agència tributària, que el funcionament, si no és excel·lent, per lo menos sí que té una eficàcia prou bona, sobretot en el que volen. Ya nos gustaría a nosotros contar con los medios que, de los que dispone la, la agencia tributaria. Para responder esta pregunta y a propósito de la referencia a la agencia tributaria voy a dar otro dato. Yo es que me gustan mucho eh, dar datos eh, digamos, estadísticos porque son muy, muy ilustrativos. Eh, los presupuestos generales del Estado de este año, eh, el presupuesto para la Administración Tributaria y Financiera se ha incrementado en un 75%, en un 75% que es prácticamente duplicar eh, la inversión en en materia tributaria y financiera. El presupuesto destinado a, a la Administración de Justicia en España de, ha disminuido del 2013 al 2014 en un menos 3, en un 3%. Esa es la diferencia. Y no es una situación de ahora, ni de este gobierno, ni del anterior, ni del anterior, ni del anterior del anterior. Es decir, jamás ha habido en España una auténtica reforma del sistema judicial ni se ha planteado seriamente eh, pues eso, crear una Administración de Justicia moderna, dotada, en España cada comunidad autónoma tiene un sistema informático que no se habla con el de la comunidad autónoma de al lado. En la propia comunidad valenciana el sistema informático de los juzgados no se habla con el sistema informático de, de la Fiscalía, por ejemplo. Los juzgados utilizan el Cicerone, la Fiscalía utiliza el Fortune, el Cicerone depende de la comunidad autónoma, el Fortune depende del Ministerio de Justicia eh, y, bueno, y tenemos eh, 5.000 jueces aproximadamente para resolver... Eh, los litigios pues, que generan 46 millones de españoles. ¿no? Se han dictado 1.500.000 sentencias este año pasado. Y esos 5.000 jueces eh, suponen una ratio de aproximadamente 10 jueces por cada 100.000 habitantes, que es, menos de, esa es la mitad de la ratio de, la, de, de los países del ámbito del Consejo, del Consejo de Europa y menos de la mitad, eh, por ejemplo, de la ratio de jueces que puede tener Alemania, que tiene 24 jueces por cada 100.000 habitantes. Ahí está el problema. Sin embargo, por ejemplo, las oposiciones para eh, ingreso de, de, de jueces, eh, para el acceso a la carrera judicial, eh, lleva congelada prácticamente dos o tres años. Eh, se han suprimido de un plumazo 1.200 jueces interinos o sustitutos que bueno, estaban haciendo una importante función para refuerzos, para cubrir vacantes, bajas, etc. Eh, como vemos, los presupuestos destinados a justicia eh, se reducen. No acaba de asumirse que invertir en justicia es invertir en una tutela eficaz de los derechos de los ciudadanos, es invertir en futuro. se invertir en Estado de Derecho. ¿no? Pero ese momento, de la, el momento de, la, de, la, de, de, de apostar por la Administración de Justicia en España todavía no ha llegado. És una manera també d'apostar per credibilitat per un sistema democràtic que últimament eh, no sé, va, diguem, eh, ficant-se en els extrems. Tant així, en Espanya n'hi pues, ha una irrupció per, si antes el bipartidisme estava més centrat en dos partits partits per la, més a la dreta del, del del Partit Popular i molt més a l'esquerra també del Partit Socialista. O sigui, sea, n'hi ha, ha un cert... Bé, bueno, i ja no t'he dit res a nivell europeu, hi estan els resultats de, de Le Pen, que no sé si té que veure alguna justícia, però des de llavors n'hi ha un cert eh, desencant sobre el sistema democràtic i això pot convertir-se en, com te diria, en, en extremismes lepenistes o coses pitjors que ens agradaria tindre oblidats per sempre de fa 50 o 60 anys. Sí, hombre, yo no puedo hacer una valoración, digamos, de los eh, resultados eh, de las últimas elecciones. Lo que sí que puedo decir es que progresivamente y a medida que avanzamos en, en la democracia, llevamos ya 40 años eh, de democracia en España, eh, claro, mmm, los ciudadanos tienen cada vez eh, más conciencia de cuáles son sus derechos y esto in, ineludiblemente pues, genera litigiosidad. La gente es consciente, consciente de sus derechos subjetivos, acude a los juzgados para obtener una tutela. Eh, pero los recursos que se destinan al Poder Judicial, que cada vez tiene más relevancia en el Estado de Derecho, y no hablemos, decir, en el momento actual tampoco tengo que poner muchos ejemplos: ¿no? uh, temas de corrupción, eh, preferentes, ejecuciones hipotecarias. Es decir, el papel que puede tener la justicia en, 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 en situaciones de crisis económica es es enorme. Ya digo, no solamente desde el punto de vista estrictamente economicista, del ¿no? flujo económico, sino en la tutela de los, de, de los derechos ciudadanos, el control de cláusulas abusivas, por ejemplo. Eh, claro, cada vez eh, llegan más asuntos a, a, a los juzgados y sin embargo la inversión eh, para dotar a la justicia de los medios adecuados, tanto medios personales como medios materiales, pues no llega. Yo puedo dar una, un dato. Eh, en los, desde el año 2000, eh, digamos, le, los asuntos que, que, que ingresan en la jurisdicción civil, en la contención administrativa y en la social, dejando aparte la penal, que responde a otros parámetros diferentes, se han incrementado en un 120% aproximadamente. El número de jueces en España en ese mismo periodo se ha incrementado en un 21%. Claro, un 120% de ingresos de asuntos frente a un incremento de, de la plantilla judicial del 21%, ahí hay algo que está fallando. Y las consecuencias son las que son, es ¿eh? retardarles. Eh, es un problema de, de, de falta de agilidad. Eh, y lo, que, lo, que, lo único que demandamos es mayor inversión en justicia, más número de jueces, mejores recursos, interconexión informática. que de una vez tengamos claro que la Administración de Justicia es un servicio público para el ciudadano, concebido por y para el ciudadano, eh, y que hace falta invertir en él, y que hace falta modernizarlo. No creo que estemos pidiendo tampoco la luna, ¿no? Eh, José Elías, desde un punto de vista también internacional y relacionado con el tema de justicia internacional, havem parlat del tema de, de per què s'ha canviat ací. però no te donna la sensació també que en, en tots els síius coheenas, com se sol dir, i genocidis eh, que s'estan cometent, eh, n'hi han darrere interessos econòmics de certs països que eh, eh, volen eh, expoliar, per dir-ho d'alguna manera, els recursos naturals apoiant-se o recolzant-se en, en certs eh, dictadors i això no té un reflex massa immediat o difícilment després té una conseqüència eh, a nivell internacional eh, per part de la justícia. Sí, efectivament, també en aquest sentit és una de les crítiques que es fa, per exemple, a la justícia universal. No? A pesar de totes les virtuts que té no? de la persecució de crims internacionals, per exemple, des dels països africans i sobretot des de les víctimes sempre es reprocha sobretot als països europeus i dir, bueno, vostès estan a través d'un tribunal penal internacional, a través de tribunals nacionals, a través d'aquest jurisdicció universal perseguint a dictadors africans. Però bueno, ara, si anem als conflictes en concret, no, en la part del Congo, en Ruanda, en Uganda, doncs pareixer que sí, efectivament, des de fa molts anys, ahir n'hi ha en ha tota una sèrie de conflictes armats de caràcter intern i internacional, que aparentment es dona la sensació a través de la premsa internacional que puguin ser doncs, conflictes ètnics, no? que si és Hutus, és Tutsis, etc etc. Però quan anem darrere i escarbem, el que veiem és que n'hi ha una sèrie d'empreses transnacionals, sobretot europees, que són les que estan extraent recursos minerals i energètics d'aquests països, i el que quidra l'atenció a les víctimes és dir bueno, com és possible que el Tribunal Penal Internacional estigui tan empenyat en la persecució d'aquests crims i sempre n'hi hagi una impunitat total els que realment estan finançant a aquestes guerrilles, a aquests exèrcits de certs països. Perquè estan ahí claríssimament, eh, inclús la Unió Europea, a través d'alguns programes, obertament, doncs pues, pareixer que estan contribuint en certa mesura a intensificar aquests conflictes armats. I això està impunitat, sobretot d'aquests agents econòmics internacionals, pues, que hidra moltíssima atenció. No? I efectivament, en molts casos de crims internacionals, de greus violacions de drets humans pues, efectivament i és una de les llagunes que, que té fins a aquest moment la justícia internacional i sobretot el Tribunal Penal Internacional que es persegueixen els grans dictadors de més renom en, en països africans però realment no s'apunta directament a, a alguns responsables econòmics que, que no estan tan lluny d'aquestes latituds. Sí, perquè moltes vegades són eh, qüestions, moltes vegades no, quasi sempre, són qüestions impulsades des dels propis països occidentals, després se fiquen per a que no puga entrar la gent que és desesperada de, perquè no té mitjans de vida o simplement perquè n'hi ha una guerra insostenible i tenen ganes per a fugir, i, de, i després eh, tot el tema de paraïsos fiscals que tampoc se persegueixen en absolut. O sigui, n'hi ha tot un conglomerat d'interessos que al final interactua per falta de justícia. Sí, efectivament, la legislació internacional podria donar resposta a tot això, però hi han tota una sèrie de condicionants exteriors que pràcticament ho fan impossible, no? I ho hem vist en distints conflictes internacionals que ens han segut eixos mòbils, no? Des dels conflictes de dels Grans Lagos en Àfrica, inclús assetament el conflicte en Líbia. no? sempre el mòbil econòmic que està darrere i qui l'atenció, que, pues, per exemple, que el Tribunal Penal Internacional pues, va estar molt interessat en perseguir a Gaddafi, que efectivament n'hi havia que fer-ho, però, clar, darrere també n'hi havia tota una sèrie d'agents econòmics que, que han quedat totalment en la impunitat. Per exemple, l'empresa francesa que col·laborava de forma directa, que tenia subscrits una sèrie de convenis internacionals en, en el règim de Gaddafi, i és el que li facilitava tot el sistema d'interceptació de comunicacions en la pràctica de la tortura, era una empresa francesa. Distintes organitzacions internacionals van denunciar aquest fet davant del Tribunal Penal Internacional i no ha volgut saber absolutament res. Han tingut que fer una denúncia davant dels tribunals francesos perquè no estaven obertes les vies internacionals. I això és una constant reiterada. I la veritat és que això... Doncs, dona un cert descrèdit a la justícia internacional. Pues en aquest sentit volia fer-vos l'última pregunta als dos. I si, d'una manera, el més breu possible, com es que si podeu en 30 segons. Penseu eh, que aquesta situació va millorar, va quedar-se igual o, o damunt va a empitjorar? Yo voy a intentar ser positivo. Quiero ser positivo en la conclusión. Lo que sí que he percibido durante los últimos años es que se ha iniciado un debate importante acerca de la situación de la Administración de Justicia y que de una vez por todas hay que coger el toro por los cuernos e invertir en justicia. Esto hace apenas cuatro, cinco, seis años era absolutamente inexistente. Y hablo de dentro incluso de la propia carrera judicial. Hay un debate intenso sobre esta cuestión y una coincidencia prácticamente. Eh, absoluta. Tenemos también un problema y es que el poder judicial es económico dependiente, es decir, el poder judicial no tiene un presupuesto propio y depende pues de la asignación presupuestaria de, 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 del poder ejecutivo, ¿no? tanto del poder ejecutivo central como del autonómico. Pero existe un debate, no solamente ya dentro de la carrera judicial, a nivel de, de juristas, con, con abogados, con economistas, etcétera, que yo creo que es muy positivo. i que y que va increscendo, no, en els últims anys. Jo crec que per per verlo des d'una una perspectiva eh positiva, no? I eixa, respecte a nivell internacional, hi sincronia que n'hi ha entre la llibertat de capitals de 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 mercaderies i però això, o sea, no n'hi ha uns, eh, diguem, a nivells internacionals reconeguts, ha una certa sincronia que les coses de, dels diners funcionen d'una manera però els drets d'una altra manera. Creus que podrà millorar? Bueno, no és que vulgui ser optimista, sinó que crec que n'hi ha que ser optimista i sobretot cada vegada més totes les víctimes són més conscients de tots els drets que, que ells tenen, són conscients de que n'hi ha molts organismes de, a nivell internacional, en Nacions Unides i fora de Nacions Unides, que estan infrautilitzats i es pot acudir més, i les víctimes són conscients de, de tot això. Òbviament, queda moltíssima feina a fer, fer, però si es persistix, si es continuen portant endavant tota aquesta sèrie de denúncies en distintes distàncies. Jo crec que finalment avui en dia tot el món és conscient de, de totes les eines que tenim per a portar aquesta justícia internacional endavant, no? cosa que fa molts 20-30 anys no, ningú era pràcticament conscient. I per tant, jo crec que la persistència dels grups de drets humans, de víctimes, en utilitzar aquests mitjans, ens pues portarà cada vegada més a que el poder fàctic que, que n'hi hagi pues, que rendir-se finalment ante aquestes pretensions de justícia. Molt bé, per moltíssimes gràcies, Pedro Viguer, eh, de Gades, de València i José Luis Velasco. Eh, perdona, José Luis Moltó, no? Esteve Moltó. Moltó, efectivament, eh, que és doctor en dret internacional per la Universitat de València. Eh, ha sigut un, un autèntic plaer tindre a dues persones que ens han parlat tan clar i, i d'una manera tan eh, pormenoritzada de, la, de la relació entre justícia i economia. Eh, Pedro, hasta una altra vegada. Tu ja és la segona vegada que has vingut a Gandia, en sí. cal que la primera vegada que has estat així en un plató de televisió, sí. pues una altra vegada, si pot ser. Muchas gracias, seguro que sí. José Lies, pues, a tu també, pues, quan vulguis ja saps si tens a casa. Moltes gràcies. Bé, en l'acomiadament dels nostres convidats es deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'Interès. Moltes gràcies i adeu.